I la vida fallera de Carmen Prades i Marta Mercader va canviar dilluns a la nit amb una telefonada. A nit van ser proclamades falleres majors de València per a les pròximes falles i avui ja han visitat esta casa. Pas ferm cap al regnat que tenen per davant. Carmen i Marta visiten a Punt poques hores després d'estrenar un càrrec que les acompanyarà tota la vida. Seran les cares que més veuran enguany en la pantalla quan parlem de falles. I avui els hem mostrat com es fa la tele per dins. Primera parada, entrevista en directe en Connexió Comunitat Valenciana amb anècdotes incloses. El 13 és el que portaves, vas eixir la 13 en el Roig Arena, vas rebre la telefonada un dia 13. A partir d'ara ja és que és inseparable. El 13 és el meu número, sense cap dubte, i ja per a sempre. També han tingut temps de visitar la redacció des d'on es fa este informatiu, saludar els periodistes que aniran trobant-se amb elles enguany i fins i tot preguntar als nostres meteoròlegs si farà bon oratge en falles, perquè després de 2 dies que han capgirat la seva vida... Pues han sido preciosos, han sido con mucha emoción y con mucha ilusión de empezar mi reinado. Ja comencen a assimilar tot el que tenen per davant. València m'ha fet un regal meravellós, però tinc clar que és una responsabilitat molt gran i espero fer-ho el millor possible per a que la gent se senta molt orgullosa i vaig a donar el 100% de mi per a no fallar al món faller. Un món faller que ja té a l'abast al nostre web i les xarxes de Punt tota la informació d'esta setmana fallera tan intensa. Allí també veuran aquestes fotos, unes fotos que encenen la metxa de l'any faller més important de Carmen i Marta.